Dimecres que ve han de començar a Barcelona les obres de millora dels accessos i el vestíbul de l'estació de metro i Renfe del Passeig de Gràcia. Com ja es va fer per les obres de l'estació de la Sagrera i de l'AVE a la Sagrada Família, Adif inspecciona els edificis més pròxims per preveure i evitar incidències. Aquest és un dels 6 edificis que s'inspeccionen prèviament a l'inici de les obres a l'estació del Passeig de Gràcia. Els tècnics revisen en detall un centenar de locals i habitatges i informen de les incidències que detecten. Adif assegura que de moment no s'han detectat anomalies significatives en cap dels edificis que s'han inspeccionat. Ens ha explicat el que estaven fent i també han vingut a fer la inspecció per a donar-nos més seguretat i la veritat que dona tranquil·litat. Durant les obres es farà un seguiment exhaustiu dels edificis propers i del terreny a través de 75 dispositius d'auscultació de possibles moviments de les estructures. L'excavació que s'ha de fer no és una excavació rellevant. Estem parlant de que fins ara hem baixat un nivell i baixarem un altre nivell fins a les andanes. Una excavació de prop de 7 metres. Així s'ha establert el seguiment continu tant de l'estructura de l'estació com dels edificis i de la superfície i de l'entorn que l'envolta. Es calcula que cada dia passen per aquesta estació unes 43.000 persones. Les obres de millora dels accessos i la funcionalitat d'aquesta instal·lació s'allargaran 16 mesos i costaran uns 12 milions d'euros.